Bona tarda a tothom. Hem vingut per explicar-vos un conte. A l'Arcada n'expliquem molts de contes i l'avantatge que tenim allà és que els nens tenen molta imaginació i són capaços de visualitzar el que s'està explicant. El problema és que quan som grans perdem la capacitat d'imaginar. Vale? Però tranquils, que per ajudar-vos hem portat aquí una pols màgica que us farà imaginar amb més facilitat. Vale? Haig de tirar la pols. Ahí va. És com la de Peter Pan, eh? Vinga, començarem. Hi havia una vegada, perduda en una vall, una granja molt bonica. Us la imagineu? Sons també valen. Allà hi havia una gallina, la mar d'amable, que es deia Marcelina. Us la imagineu? Us l'heu d'imaginar. Bueno, la nostra amiga no tenia un, ni dos, sinó tres pollets, petitets i grassonets, la mar de l'adients, que quan clarejava, ella s'anava de passeig amb tots ells perquè juguessin i prenguessin l'aire pels voltants de la granja. Anem, fill! Anem! De pressa, de pressa! Vinga, va, us apalleu-vos. A veure, que ja ha sortit el sol. Avui passejaré per la vora del riu. Que contents. Crec que hi ha un lloc preciós perquè jugueu. Oh, oh! Però si aquí el nostre amic té un guau-guau. Espera, heu de posar la vostra part, vale? D'un guau-guau, imagineu-vos un gos, vale? Un gos, vinga, tots, fem l'esforç d'imaginar el gos. Bon dia, d'un guau-guau! Bon dia, fa un matí molt bonic i vaig a passejar i a cantar amb els meus pollets. S'anima vostè a venir? Bon dia, estimada Peina, Doña Marcelina i companyia. No, gràcies. Estic tan a gust estirat aquí que prefero no ir a fer el passeig. Bé, com vostè vulgui. Adéu, senyor guau-guau. Mira, mira! Però si aquí hi ha la gateta senyora Marramiau, ja desperta! Miau! Miau! Bon dia, senyora Marramiau! Com està vostè i els seus gatets? Li ve de gust venir amb nosaltres a fer una passejada avui, que fa tan bo? Ui, no! Moltes gràcies, estimada veïna Marcelina! Fa un fred terrible per a mi i encara vull dormir una miqueta més aquest matí. Bueno, vigileu amb el que imaginem, vale? Que trenca el ritme del conte. Seguim, vinga. Bé, doncs res, anirem nosaltres sols. Anem, fillets. Mireu aquest lloc al costat de la vora del riu. És ideal perquè jugueu. Els pollets jugaven i es divertien molt. I mentrestant la seva mare els teixia coixins de ploma, irònicament. Quan ja estaven una mica cansats, van veure aigua del riu ben fresqueta. I doña Marcelina els va dir: ara poseu-vos en fila, va, anem, anem, vinga, en fila per donar la classe de cant.
Seguiu bé els moviments de les meves ales per portar el compàs. Anem a veure. Un, dos, tres... de cantar la cançó, van tornar cap a la granja per esmorzar i anar cap a l'escola. Quan es van anar, va sortir la gallina Marcelina a estendre la roba. Que deje, que porte. I a l'inclinar-se va veure a terra uns quants grans de blat. Grans, grans i grocs. Oh, que contenta! Que no pots. Imagineu-vos una gallina més flexible, si podeu. Bueno, és igual, seguida. Que contenta, però que contenta estic. Això de trobar blat em converteix en una gallina molt afortunada. Plantaré ara mateix aquests grans de blat i avisaré als meus veïns, Don Guau Guau i Doña Marramiau, per si els ve de gust ajudar-me. Ah, Don Guau Guau, Don Guau Guau. Miri, resulta que acabo de trobar uns grans de blat i he pensat que potser vostè em podria ajudar a plantar-vos, veí? Tregui, tregui, senyora Marcelina. Estic rossegat un os exquisit aquí a l'ombra. No em ve de gust res anar ara a treballar, així que fins després, Bé, preguntaré a Doña Marramiau. Doña Marramiau, escolti. Miri, acabo de trobar aquests granets de blat en sortir a estendre la roba. I he pensat que potser vostè volia ajudar-me a plantar. Senyora Marcelina, quines coses té vostè? Ja l'he dit que penso dedicar-me a dormir tot el matí. Qui pensa en treballar ara? Miau. Com els veïns no van voler acompanyar-la, la gallina Marcelina va plantar ella soleta els grans de blat. I quan no plovia, ella cridava els seus pollets i ells els regaven. Ah, portant l'aigua al bec, ja us pensàveu. Tampoc hi ha publicitat als contes, I així feien i així regaven els grans de blat fins a buidar la cantimplora. I marxaven a reemplenar si era necessari. Un bon dia van créixer unes belles espigues de blat. I amb els grans va decidir Marcelina
portar-los a moldre per fer després pa. Però, per si volien acompanyar-la, va preguntar també als seus veïns. Don Guau-guau! Hola! Miri, he de portar aquest blat al molí. Voldria vostè ajudar? Estimada gallina Doña Marcelina, vostè està sempre pensant en treballar. No l'acompanyo al molí perquè estic molt a gust. Sin moure m'he cansat les mosques que passem per aquí. Vagi, vagi, vostè que tant li agrada traguinar. I la gallina es va allunyar molt trista. Doña Marramiau, estimada amiga, podria vostè acompanyar-me a portar el blat al molí? Estimada gallina Doña Marcelina, ja li he dit, fa un fred terrible per a mi. Em quedo aquí ben abrigadeta. Un altre dia serà, dona. Així que soleta, amb el vent que feia, se'n va anar cap al molí. Jo que feia molt de vent. No us imagineu tant de vent, eh? Jo estava pensant més del Sàhara, que era calento. Així que, quan va arribar al molí, va fer moldre els grans de blat. I amb la farina va amassar un pa. Que després, quan va estar ben cuinat, tenia un aspecte daurat d'allò més apetitós. Era un bon pa de Girona. Que quan es va refredar, el pa es va refredar, el va posar Marcelina en un cistellet. I seguida dels seus fillets, que quan els va cridar ràpidament varen venir, ràpidament, va sortir a cridar els seus veïns i els va convidar així. Veïns meus! Veïns! Us ve de gust trobar aquest pa tan bo acabat de cuinar? Ah, sí, sí, senyora Marcelina. Veu vostè? Això sí que m'agrada. És clar, doña Marcelina. Ui, però quina bona olor i quin color tan desitjable. Ah, ara sí, eh? Doncs ara no us donaré res, perquè quan ho vaig necessitar no em vareu ajudar. Així que em menjaré el pa jo sola amb els meus pirets. I la gallina, Marcelina, es va allunyar amb els seus pollets i es va menjar amb ells l'exquisit pa. I quan varen acabar, van cantar aquesta cançó. Som ocells bonitos que con mamma i pa salim a fer paseo, a cantar i a jugar. Aunque sea invierno y haga mucho frío, no digamos nunca que queremos madrugar. Així que, vet aquí un gat i vet aquí un gos, aquest conte s'ha fos. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat.